Ahir fèiem el Telenotícies Vespre en directe des de la presó Model de Barcelona i avui ha tancat les portes definitivament després de 113 anys. A quarts de 8 del matí, un funcionari ha fet el recompte dels últims 24 presos que han passat l'última nit a les cel·les. A mig matí, un autobús els ha traslladat a Brians 1 i a 4 Camins. A partir del 3 d'abril i fins al novembre, els ciutadans podran visitar la Model. A finals d'any, passarà a mans de l'Ajuntament de Barcelona.